Fushigi Yugi, el joc misteriós. Les flames de l'amistat. Ràbia sagrada! Pensa que el que ens fa estar junts és que ens estimem. Sempre cada nit fa molt de fred i quan bufa el vent del nord ho passo molt malament, però no et puc entregar tot l'únic. Noriko, una vegada em vas dir que a la vida hi ha moments difícils, però que algun dia ens en podríem riure d'aquests records. Tenies tota la raó, Noriko. Tamahome, quina mala llet que tens. Total, com que nosaltres estem morts, oi, Chiriko? Que vols entrar al nostre grup, tu també? No, però si jo no volia dir això. Ostres, que bé! Ara ja només ens queda reunir 3 boles dels records. Ei, i si ho deixem córrer per avui? Té raó. Sisplau, quedeu-vos a dormir. Diré que preparin les habitacions. Que bé, ens quedem a dormir. Noriko, però si és casa teva. Ei, un moment, es pot saber per què teniu una habitació per vosaltres dos sols? De què et queixes, tu, ara? Deixem-los tranquils a la Miyaka i en Tamahome. Va, anem, Tatsuki. Tranquil, jo t'explicaré històries d'en Boshin. No. Calla, vols? Quines ganes que tinc que torni a mossegar una serp verinosa. Bona nit. Fins demà. Bona nit. Fins demà. Taka. Què et passa? Res, no em passa res. Tan sols vull estar una estona així. Qui ets? Que molesto. Pel que he vist, el meu regal no t'ha acabat d'agradar. Tot i així, mira, és una figura feta amb la teva sang. Amb això podré venjar com cal en Rin. No et pots moure, oi? Amb això manipulava el dimoni que et vaig introduir. Igual que ara tu. Vols jugar una estona? Taka! Tinc una idea. Què et semblaria matar amb les teves pròpies mans la Miyaka Yuki? Miyaka, vés aparta't de mi. Taka! Tranquil·la. La figura. L'esperit. Has fet volar l'esperit? Com pot ser? Tu no tens tanta força. Ets un home. No, ni tan sols has aconseguit ser un home normal. Potser encara no tinc totes les forces i tinc els records incomplets. Potser tens raó i tan sols sóc algú que no serveix per res. Però el que sí sé segur, és que estimo la Miyaka. Sigui el món que sigui, sempre seré amb la Miyaka. Jo protegiré la Miyaka fins que em mori. No sigues. Maleït Tenko. Chichiri, què passa? És ell! Què ha passat? Què és aquest rebombori? Ve de l'habitació d'en Tamahome i la Miyaka. Ja has recuperat la consciència? Tenko. Tu? Misu. Què significa això? La Miisu encara no està prou preparada. Per això he decidit fer-te venir personalment. Però què vols? Per què no ens has mort? A vosaltres us puc matar en qualsevol moment. Però abans et vull fer una pregunta. Una pregunta? Tu, de debò et penses que ets una persona de veritat? Pensa-ho bé. Algú com tu, que només existia dins les pàgines d'un llibre, creus de debò que pot viure en el món real? Que el poder de l'amor ho pot fer possible? No ets res més que un miratge creat per Susaku. Sí. Només existiràs mentre li convinguis a la Miyaka Yuki, la sacerdotessa.
Calla! Jo no sóc cap miratge! Estic viu! Viu! La Miaka i jo viurem junts per sempre! Què vol dir, això? Què ha passat en aquesta habitació? És l'infern. Això és cosa d'aquell dimoni. En Tamahome i la Miaka. Les boles! Les boles! Els records d'en Tamahome. Les boles de tots. És dèbil, te n'adones? Mira amb quina facilitat li abandona el cor les boles dels records. Vols dir que aquest home és la reencarnació del Tamahome que estimaves? Torna-les. Torna-les, em sents? És inútil! Miaka, no facis cas del que et diu. Chichiri, no pots trencar ni que sigui una mica aquesta barrera? Aquestes boles són els records d'en Tamahome i meus. Una. Dues. Tres. No. Quatre. Miaka, has de contenir les emocions. Ell aprofitarà els teus pensaments negatius per transformar-los en força vital seva. Amo Tenko. Per què? La barrera s'esberla! Hotohori, deixa'm fer a mi! Ah! Amo Tenko. Misu, això és l'únic que has pogut fer per mi. Ja no em serveixes. Vas llançar un encanteri sobre en Taka, però et vas confiar. Em pensava que si mantenia viu en Renjo, treballaries com cal, però en canvi vas perdre l'energia. L'ha utilitzat com a escut. El meu germà. Vas prometre que salvaries en Ren, que quan hagués passat tot podríem tornar a ser com abans. Tant te l'estimes en Renjo? Doncs així deixaré que et reuneixis amb ell. Els dèbils no em serveixen. Però si eren dels teus! Que cruel! Tan sols eren uns germans que s'estimaven. Van triar el camí del mal. I deien que algun dia volien tornar a ser homes. Ah, imbècils! És un somni inútil per un esperit maligne. No t'ho perdonaré. Una parella de mans morts de manera miserable per allò que anomeneu amor. És el mateix que us espera a vosaltres. He destruït 4 pedres i en Taka també desapareixerà. No t'ho Amb el perdonaré. cos ple de ferides. Llavors veuràs que inútil és el vostre amor. Amor. Com t'atreveixes a menysprear-nos tant? Molt bé. Enfada't. Pateix. Odia. Tot això es convertirà en força per mi. Ni t'ho pensis! No deixaré que ho aconsegueixis!
Ostres, quina ràbia! Si hagués sigut jo, li hauria donat el que es mereixia, aquell Tenko. Sembla que la ferida l'ha afectat una mica. No, ell és així. Tama, no t'amoïnis. Encara pots aconseguir 3 boles. Tant se val que et faltin les altres 4. Així no l'animaràs. Jo, amoïnat? I ara si estic bé. No hi penseu més, d'acord? No em penso rendir per una cosa així. Ai, estic bé, perfectament. Tranquils, no passa res. Carai, està pitjor del que em pensava. Tatsuki, maco. Saps què hi diu aquí? Delicadesa. Exacte. Que no entens, tu? Haurien de tenir més traça per consolar-lo. Bé, suposo que és inútil. De moment hem d'esperar que la Nyan-Nyan trobi en Mitsukake per començar a buscar la resta de pedres que falten. No podem fer res més? Si ens reunim tots els guardians de les 7 constel·lacions, potser li podrem donar forces a en Tamahome. Em sembla que aquesta vegada la que està més deprimida és la Miyaka. Però per què? En Tama només li porta dolor i tristesa a la Miyaka. Per què en continua enamorada si la fa plorar i la fereix? No ho entenc. De debò que no ho entenc. Mitsukake! Nyan! Nyan, Nyan! T'he buscat per tot arreu, la teva energia era tan feble. Ah! Tranquil·la, és una amiga meva. Aquesta nena et pot veure, Mitsukake? Shoka? Shoka! Shoka? Sí, és la nena a qui li vaig donar la meva energia vital abans de morir. Definitivament no ho entenc. Jo no la faria plorar d'aquella manera. Què coi és això? Què et passa, Chichiri? Aquesta olor. Chichiri! Hola, Tama. Que pràctic. T'hauries de veure la cara. És com si fossis l'home més infeliç del món. Si tu ho dius. És veritat, per això? Doncs sí. En Tenko deu estar d'allò més content, oi? Si ara estàs tan deprimit és pel que t'he dit abans. I això vol dir que aquell monstre s'ha sortit amb la seva. S'ha sortit amb la seva, oi? Tens raó, però... Tinc la impressió que, en el fons del cor, jo pensava el mateix. Ah, sí? Sí. Si no recupero la memòria d'en Tamahome, desapareixeré per sempre, però... Llavors, jo què sóc? Per què necessito la memòria d'en Tamahome? Per què? Qualsevol diria que estic gelós d'en Tamahome. Per això entenc com ha vençut. Entenc-ho. Sóc tan lamentable que no puc ni mirar-li els ulls a la Miyaka. Mira que ets burro! Tu has de ser tu mateix. Com era? Taka, oi? Amb això ja n'hi ha prou, no trobes? Si ets en Taka, t'has de comportar com en Taka. Has de ser tal com ets. Tant li fa el lloc o l'aspecte exterior. O és que si no ets en Tamahome no ets capaç d'estimar la Miyaka?